Bones a tots, amics de YouTube, sóc en Baxter500, que no 323 ni 642, 500. I aquí us porto el primer capítol d'una nova sèrie per The Community Cat, donat que la meva antiga sèrie Faster Than Light va tindre una tràgica i prematura mort. Així que us porto per compensar-vos una de les joies, una de les perles per PC d'uns anyets ja és del 2003, però no li treu un mèrit, és un añejo. És Postal 2! Sí. I els que conegueu aquest joc hi estareu esbossant un lleu somriure, i els que no us donaré un seguit de motius ara perquè comenceu a fer-ho. A Postal 2 vivim una setmana a la vida de The Postal Dude, que és el típic estereotip de macho alfa americà que malviu en un poblat de mal amor, en una rulot d'aquest poble topecutre de l'Amèrica profunda, treballant de provador de videojocs de l'empresa que curiosament ha fet el propi videojoc. Com és una setmana, es divideix en 7 capítols, un per cada dia, i en aquests dies tindrem que anar fent un seguit de tasques aparentment inofensives i innòcues, tals com, no sé, anar a comprar la llet, tornar un llibre a la biblioteca, anar a recollir el xec del sou a la feina. La cosa que, degut a la malaltissament dels creadors d'aquest joc, la cosa se t'escapa de les mans en 0, i no saps com t'acabes liant a tiros amb islamistes radicals, grups feminazis i inclús una plataforma de pares contra la violència en els videojocs. És tot tope de bizarro, però prou preàmbuls i anem a l'acció, que això val molt més veure-ho que no pas sentir-ho. Vale, dilluns, motherfuckers, primer dia, què tenim que fer? Primer de tot tenim que anar al treball a recollir el xec del nostre sou. Aquí, de la companyia de Running with Scissors, que és la companyia que ha fet el joc. Després hem d'anar, evidentment, al banc a bescanviar aquest xec per pasta gay money, dinero contante i sonante. I per últim, hem d'anar a comprar un bric de llet per acompanyar el nostre colacao matutí. Vale, senyors, aquí estem, Postal 2, primer capítol, primer episodi. Diu molt del joc que absolutament el primer que et trobis sigui una pipa de marihuana i una pala. O sigui, els segons 5 ja vas armat i drogat. Però m'amagaré l'arma per evitar que es produeixi el maligne efecte GTA. Què és l'efecte GTA? L'efecte GTA és en els jocs on et donen excessiva llibertat per liar-la pardíssima, que és que l'acabes liant pardíssima i t'oblides completament dels objectius del joc. Per escenificar el que estic dient, podria ara, per exemple, anar a comprar llet o, com qui no vol la cosa, li podria pagar un cop de pala a aquest gos. Pagar-li un cop de pala a aquest gos desencadena les seves conseqüències. En l'instant més immediat que el gos tot boig em persegueixi per matar-me i la gent comença a córrer tot boja i tot que estan... I acaben de fusellar el gos. Lo millor de tot és que aquest pavo és company de la feina meva. I, atenció, el Poli li comença a fotre de cates. És la tortuga de Zenó. Quan el Poli pilla el tio que li vol pagar cates, ell ja ha avançat una miqueta i no el pillarà mai. Gos, tu no et mereixies aquest destí. Els astres et tenien reservat un futur molt millor, però la mala fortuna ha intercedit en la teva vida. Sempre et recordarem tal com eres, amb una mandíbula quadrada i amb aquesta cara de felicitat innocent i tendra. Gos, mai t'oblidarem. Pues el que deia, no? Anar a comprar llet. La gent s'està tornant boja pel carrer ja degut al cop de pala que li ha pagat el gos. Mireu, aquest pavo del mig no sap on fugir, està molt distret. No, jo t'ajudaré, aclara't les idees. Vale, jo me'n vaig, no vull problemes, no. Un gat, jo vull un gat. Kick me. Vale. Que no et tornis boig amb disparis, joder. I el meu company de curro, tio, em protegeix sempre. És el puto amo. He sortit de casa amb la intenció de comprar llet i al minut 5 ja estic arrastrant un tio a patades a comissaria perquè porta publicitat enganyosa a la seva esquena. Diu kick me, però quan li veus una patada treu una pistola i s'enfada. No, això no pot ser. Vull denunciar aquest crim davant la justícia. Sé que m'escoltarà. Algú ha putat aquí. Es l'estan putant! No, què fas? És una prova judicial! No em vomitis sobre les proves! Que no em vomitis sobre les proves! Policia! Queda vostè immediatament detinguda per rebar-la sobre material policial. No oposi resistència, serà pitjor per vostè. Ah, quina dona més lletja, me'n vaig. Tenim aquí un dilema considerable. Per aquí anem al següent objectiu, però aquí hi ha un restaurant xino. Hi ha el Caucasian, the finest Mandarin cuisine. I això té pinta que estarà ple de bizarrades. Un poli surt corrent amb la pipa. Això és símbol de que hi ha una merda molt profunda aquí dins i... The Postal Dude, ho té que investigar pel bé de la comunitat. No sabrem què ens podem trobar. Hem d'anar... Tota precaució és poca davant del terror que ha fet fugir el gras policia. El que m'imaginava! Cadires! Cadires, el meu arxienemic! Queda un supervivent!
Déu meu, víctimes col·laterals. Que mira el que m'has obligat a fer. Aquest pavo tampoc salta, flota. Hem eliminat ja l'amenaça que es cuia dins d'aquest restaurant xinès. Que hi ha per aquí? Oh, hi ha el lavabo, hi ha l'urinari. S'han cagat a la pica! És el fill de la gran puta que s'ha cagat a la pica? No, s'ha cagat aquí, s'ha cagat per fora. Ha anat a la pica i s'ha acabat de cagar a la pica. Qui és el responsable d'això? Qui és el Tu, i aquest cuiner ple de sang? Tu, i per què treu una pipa? Ara tot em quadra. Ara tot... No, quin susto, Déu meu, és pitjor que és l'endre, aquest home. Policia, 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 aquest home s'ha tornat boig. Tinc una porra, vull col·laborar. Un client, no se'n vagi. S'ha anat. No, el poligordo, no! És tot una confusió, jo he vingut a ajudar-lo, jo he vingut a salvar-lo. No em dispareu, no em dispareu. Faré una barra de foc que ningú podrà passar. Oh, mítiques pantalles de càrrega entre nivells. Això s'ha perdut, avui en dia això no existeix. El que us deia és que he creuat un carrer i ja tinc la policia buscant-me a muerte per un crim que crec que no he comès. Fueron encarcelados por un delito que no habían cometido. Hòstia, però mira que són lletjos aquests gordos, Que és Paradise Book Repository. Em refugiaré de la policia a la cultura. Hola, dona, estava buscant cultura. No, telèfon no, cultura. No, PC no, cultura. No, aquesta dona no em donarà molta conversa, perquè veig que farem una mica d'exploració. Perquè recordem... Oh, més gasolina. Perfecte. Mierda, la policia. No, deixa'm. No m'obliguis a tornar-m'hi. No m'obliguis. Vale, i un testimoni. M'ha semblat veure... Hi ha algú que ha vist això. No, el company del poli. No, jo volia seguir la llei. I ara tinc 2 cadàvers aquí. No ens preocupem. Anem a eliminar tota prova. Ja està. El foc purificador eliminarà les proves del meu pecat. I aquí no ha passat absolutament res. Mireu quina mirada acusadora em dirigeix aquest cap. Ho ha vist tot, no puc deixar testimoni, ho sento, escolta, tu també, a la foguera de les vanitats. Merda, s'ha apagat, has tingut sort. No tanta, tinc més gasolina. Vaig fent un caminet de xofa. Ai, que em cremo! I no passa res. Però què més hi ha per aquí? Ai, mira, Kevlar. Què més hi ha per aquí? Atenció al fum que travessa el terra. Això vol dir que... Ah, el terra està cremant, tinc que fugir. I ja està, aquí no passa absolutament res. I hem trobat el Lucky Ganesh, que si la memòria no em falla, sí, és el Paki on hem d'anar a comprar llet. Yes, we have milk, you buy Joe. Atenció, sisplau, a la banda sonora del Paki. Vale, a veure, llet. Habibs, New Delhi. Déu meu, quin fàstic. Llet, mira, llet. Tenim llet. Too easy. Atenció al nom de la llet, Jihad Goat Milk. Aquí hi ha els perritos de... Oh, he hecho todos els perritos. L'he liat parda. Ningú ha vist. Employees only, infidels keep out. Firmat Habib. A veure, jo vull pagar la llet. Moneyline forms that way, infidel. Infidel em diu, al igual tinc que fer cua. Oh, quin pal, vale. Anem a ser uns bons ciutadans i anem a fer cua. Here you go. Please, thank you. Kick ass. No, he arribat a la conclusió que em fa pal fer cua. Tu, fora d'aquí. Ula, malalt. Per què tothom es torna tan boig aquí? Per què tothom s'ha tornat tan boig? I aquest crit moro que és, tio? S'ha tornat boig. El Habib s'ha tornat boig. Tu, el puto Paki s'acaba de convertir en un escenari d'una batalla campal. Molt bé, cabron, amb aquestes anem, Però jo també tinc una pipa, jo també sé fer-la servir. Mamonasso. Habib, ets tu? Habib, estic convençut que podem arreglar-ho com persones. Va, vull pagar la llet, tio. Què està passant? Per què la gent s'està tornant tan boja? No, per què està passant aquí? Jo tinc la solució per tots els vostres problemes, maleïts pecadors. Pecadors tots! Oh. Té, dona, jo crec que amb tàmpacs podràs fer... No, m'estic cremant, em cremo. Que l'hem liat, el que es diu lleugerament parda. Sobretot perquè el Paki està ple de cadàvers cremant-se ara, però... No, jo m'aniré com qui no vol la cosa. I el puto Habib... Habib, Habib, Habib que nos conocemos.
No, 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 cabrón, cabrón, cabrón. Mira la meva skill de cobertura. No, necessito una millora armamentística. Muere! He matat el Paqui, he matat un poli, he matat absolutament a tothom qui se m'ha creuat pel camí. Jo només volia comprar un puto bric de llet de merda. Està obert això? Sí, doncs ja que estem aquí, li anem a robar absolutament tot el que té el Paqui. Ei, món! Que... Oh, quin gordo més desagradable! És un deure cívic eliminar-te d'aquesta ciutat per disturbar l'ordre públic. Hòstia, Déu meu, ara m'ha fet pena, tio. M'ha tocat la fibra sensible, el gordo. Ah, perdono, però corre, Però ves-te'n. Vale, m'ha fet cas. Estem en una zona nova, amb l'esperança de no liar-la més. La Poli em continua buscant. Crec que m'amagaré subtilment. Així una mica, donaré un rodeo evitant les zones molt... Oh, un gat! Oh, mira'l. Jo el vull. El vull i me'l quedo, sí? Anirem per aquí, que es veu un camí més alternatiu i menys poblat per la polis. I anem a fer una mica el cabra per aquí, perquè sempre... Mira, el que es deia... Fent el cabra et trobes coses. No, dona, sí, vine aquí, on no hi ha ningú. Vine. No, m'he equivocat d'arma, no. Volia seleccionar el menú un ram de roses, t'ho juro. Tenia flors. Merda. Ui, quin susto. Para, digue-li que el meu amor és sincer i profund. No, carinyo, mira, no, m'enganya amb el gordo. Para, jo què he fet per mereixer això? Mira, quina cara d'enfadat em mira aquest home. Un gat, vull un gat. Vull un altre gat. Gat, no fugis, que serà millor. Gat, no fugis, que no ens entendrem, Gat, no, oh, que cabron, com em finta. Gat, sí, no, merda. Vale, després de totes aquestes col·laboracions i aventures gatuls... Espera, aquí. Què hi ha aquí? Bé, que altament sospitós el fet que em trobi una llauna de xofa ingents quantitats d'alcohol i una metralleta, això símbol d'aquí, sens dubte s'hi duen a terme activitats il·legals. Qui és aquest? Uau, té cara de negre guai. I per això t'acabes de guanyar el meu perdó. Hey, quin bon rotllo de tio. Li acabo de rebentar una finestra. Cadires per dèbils, cadires per més febles. Vale, me'n vaig per aquí. I'm with stupid. També té un kick me? Kick me, pues toma. És que t'ho demana, sisplau, al pavo, què vols que et digui? Tu, què fa? Què fan? Oh, juga als One Cup!